Bon dia, ens trobem en la seu de la Comunitat de Pescadors del Palmar. Anem a parlar amb el president de la comunitat i amb la secretària general d'un tema molt important, la problemàtica actual del parc de l'Albufera. També està com nosaltres el president de lo nostre, Tomàs. Hola. Bon dia, Ampar. Bon dia, Pepe. Bon dia. Bon dia, Bon dia, Tomàs. Bé, Pepe, nos pots parlar de la problemàtica de la contaminació que hi ha actualment de les aigües de l'Albufera? Sí. I pense que aquesta contaminació influeix negativament també en la qualitat de l'aigua. És així, no? Bueno, pues la problemàtica de l'Albufera ve ja de fa 50 anys, dels anys 70 aproximadament, 60 i pico dels anys 70. Per a nosaltres crec que va ser una mala política industrial de l'època, perquè van fer les indústries, crear faena en els pobles de la perifèria de l'Albufera, però s'oblidaren del medi ambient. És a dir, no n'hi havia depuradores, no n'hi havia res, i entonces tot el que se vertia anava a parar a l'Albufera. I el que costava molt poc de contaminar va costar moltíssim de recuperar. I aquest és el problema que tenim en els últims 50 anys. Tot això ha afectat que l'Albufera és que han desaparegut la vegetació autòctona de l'Albufera, és que han desaparegut algunes espècies, com per exemple molt apreciades, com era la gamba que s'ha fet a l'Albufera, la rabosa, inclús les granotes, tot això ha desaparegut de l'Albufera. Inclús en aquella època s'agarraven fins a vora 150.000 quilos d'anguiles, quasi una quantitat similar de llobarro, i ara s'agarren 3 o 4.000 quilos d'anguiles i de llobarro 200 o 300 quilos d'això. L'interès quin és? Recuperar... Anem a pitjor, no? L'interès és... No anem a recuperar l'Albufera. Pensem que l'Albufera, l'administració està agarrant interès, però pensem que és poc l'interès que s'agarra. Necessitem que s'agarri més interès per a l'Albufera. Va l'interès, no? Molt espaier. Bé, ara, Ampar, tu penses que fa falta cabal, més aigua en l'Albufera, per exemple? Sobretot que fa falta més aigua, que l'aigua sabem que és un bé escàs, no per a nosaltres soles, sinó per a tots, però fa falta més aigua i no sols més aigua, més renovacions d'aquesta aigua, o sigui, que n'hi hagi un continu flux d'aigua que va entrant i eixint del llac o al revés, perquè nosaltres des del punt de vista pesquer, nosaltres tenim que pensar que el que pesquem són espècies marines que ens entren de la mar a l'Albufera, però no deixen de ser, o sigui, el nostre problema és que l'Albufera està declarada com a aigües continentals, però nosaltres les espècies que pesquem són espècies marines que depenen d'aquestes aigües de fora i de que n'hi hagi una bona comunicació i un flux d'aigua d'entrant i eixint. És precís tindre aigua, però també tenim que pensar que tenim molts sediments que estan ahí estancats dins del llac i que alguna cosa tenim que fer per a extraure-los de la millor manera, de la forma que no contaminen, però n'hi ha molts tècnics que no estan a favor de fer un dragat, però n'hi ha zones que estan molt altes i és necessari traure aquests sediments que han anat acumulant-se durant anys. Si no volen fer el dragat, quina alternativa real A dia d'avui existeixen formes de dragats no contaminants i que crec que l'Albufera és un espai que se mereix que s'intente fer un dragat. Jo sempre dono un exemple. Si tu, per exemple, tens una fossa sèptica, que ahí deposites tots els residus, ho neteges tot i tires aigua de qualitat, aigua transparent de qualitat, veuràs com aquesta vegetació torna a créixer. Doncs això és el problema que té l'Albufera. Si n'hi ha una sedimentació de vertix de molts anys, la vegetació creix però mor. Per què? Perquè no té la qualitat de l'aigua, no té l'oxigen necessari per a poder viure. Ja no sols això, és que al temps tenim també la vegetació subaquàtica, com ha dit tantes Pepe, les espècies que havien i no estan. Totes aquestes espècies ja no és que sols està querent
en la vida de lo que és les aigües de l'Albufera, sinó també en la vida dels arrossars. Per què tenen que tirar tants fitosanitaris a dia d'avui? Pues perquè n'hi ha espècies que fan les funcions que el fitosanitari fa avui i no estan. O sigui, tenim que intentar recuperar allò que és el cicle de la vida natural i no substituir-lo per productes químics o altres coses. Sí, tornar a lo que se feia fa 60 anys, no, Pepe? Dona, però millorant les tècniques Clar, i la home, evolució, perquè fa clar. 60 anys segaven i plantaven a mà l'arròs, i només que se tirava aquell guano per créixer, no tiraven productes químics ni res. De fet, els camps d'arròs se calaven calades per a la pisquera i era la manta de les anguiles en l'hivern. Jo no t'ha calat palangres als camps d'arròs i agarrar 40 o 50 quilos d'anguiles. Avui és impossible. Ja, madre mía. Però n'hi ha una reforma del col·lector oest, no? I això com està? Com està el tema? Jo t'ho expliqué. Va, Pepe, vinga, que estem així perquè Jo expliqueu. ho tinc ahí escrit, però vamos. No passa res, tu. Jo també el tinc així. La xuleta. Jo no sé, quan van fer els estudis del col·lector, com es van fer, quins enginyers van fer, si comptaren en la població, la evolució de la població, els vertigs de la població, les indústries i els vertigs, feren uns col·lectors que els 4 dies s'han rebentat per tots els puestos. I ara ho tenen que fer nou altra volta, però quins estudis van fer en aquest moment? I ara estan tornant a fer el govern, i nosaltres, jo ho dic així, en l'escrit que he fet, que el col·lector se té que mirar la població, el creixement de la població, les indústries que té, el que pugui, perquè dure anys, i les dimensions que tenen que fer el col·lector per a que recibisca tots els residus per anar a les depuradores i perquè no vinga res a l'Albufera. Perquè aquesta gent no parla en vostè o en la gent que està així, que viu tota la vida així? Perquè nosaltres seguem uns dos nadies en aquest aspecte. Sabem l'Albufera, perquè seguem natius de l'Albufera i sabem la problemàtica de l'Albufera, però els tècnics i els polítics o com li vulguin dir, ho miren d'una altra manera, l'ho vist, o ells miren com ho tenen que fer, però nosaltres sí que sabem què és el que hi ha que fer. Això és el problema. Al fi d'això, han parlat en l'administració, perquè això és una problemàtica molt forta, i l'administració què diu? Nosaltres hem parlat en l'administració. Jo formé part de la Junta Rectora del Parc Natural de l'Albufera representant dels pescadors. I ahir li pegué unes canyes de port de tota la problemàtica de l'Albufera. Però pareix ser que el que parlem allí se queda ahí, no transcendeix a la conselleria o al pleno del Consell de la Generalitat Valenciana perquè els polítics debatisquen el tema i mira quines solucions n'hi ha. Pareix ser que tot el que diguem ahí se queda en el Parc Natural i d'ahir no hi ha... Sí, això és un parc natural que és una riquea de la comunitat del València. Entonces, si se deixa morir, entonces... Però si és que l'Albufera està en la Natura 2000, està en el conveni Ramsar, i és un llac de màxima protecció internacional. Qualsevol projecte que feren d'Europa se podien treure... No, és el que jo pense. Qualsevol projecte d'Europa se treurien els diners per recordar perquè és un llac de màxima protecció internacional i un dels millors llacs d'Europa, per no dir el millor. Pues t'avisa de la mà de Déu. Bueno, pues jo no pare de dir-ho. I a més, els propis valencians també és com si estigueren no sé, que ens donara el mateix, i això tampoc està bé. Per això estem així avui, per a dir-li a la ciutadania, als valencians, què passa? Perquè la gent sí que pregunta i està preocupada de la problemàtica de l'Albufera. Què passa en el parc de l'Albufera? I per això estem així avui, perquè si no la gent ve així, se fa la foto i se'n va a casa, Pepe. I el que hi ha darrere de la foto, què fem? Mira, esta setmana passada n'hi ha un homenatge a Blasco Ibáñez en l'Ateneu Mercantil, on vaig intervindre jo de la pesca de l'Albufera, perquè eren una de les construccions de l'Albufera, parlaren uns altres de l'arròs, parlaren 3 catedràtics de la Universitat Política, Miguel Jover, Luis Blanch i Herminio Boira. 3 de la Universitat Política parlaren de tota la història de l'Albufera, de la vegetació i de tot. Estaria molt bé. Però pareix ser que ho parlem i ahí se queda. Ja està. Després, les decisions les tenen que prendre els polítics. Nosaltres no podem prendre-les. Això sí. Per això el nostre està així avui, perquè... Nosaltres podem espentar,
però les decisions les tenen que prendre els polítics, que són els que governen i els que prenen les decisions. Però els polítics tenen que parlar amb la gent que sap de lo que hi ha. Polític parlar amb la gent depèn. Si és una cosa que li interessa d'ell i li diuen el que ell vol, sí que parlen, però quan és una cosa que no, ja no parlen tant. Entonces no farem res, Pepe, no farem res. Seguirem així com estem. Per això he dit antes ja que el que costa molt poder contaminar costarà moltíssim de recuperar. Pues sí, desgraciadament. Ja m'agradaria a mi tornar a nedar i veure aigua de la bufera i crec que no ho veuré. Home, que sí, que encara te queden molts anys de vida. Menjar alguna rateta per dinar, també. Sí, rata de l'Albufera. El meu germà va menjar una, no sé si és paella o no sé si fiquen la rata. Bé, parlant d'una altra cosa, fa pocs dies el tripartit, el govern valencià, se va manifestar en contra de l'ampliació de la zona nord del port de València. Ells diuen que aquesta ampliació que està feta, l'ampliació està feta, no és que està fet tot. Entonces, ells diuen que han sol·licitat un altre informe ambiental i que perquè perjudica directament al parc de l'Albufera i aquesta zona nord del port. Te ho explique. Precisament, l'última junta de rectora del Parc Candeló se parla de moltes coses. I jo, al final, demanant la paraula, i vaig dir que què pensava fer la conselleria en l'ampliació del port de València. Se quedaren tots així i diuen, això sí que ens ho esperaven que ho diguera. Entonces la consellera que estava allí digué que sí, que anaven a estudiar, que anaven a fer, que anaven a parlar amb l'autoritat portuària i tal, i de fet tinc entès que s'han enfrontat un poc el president de l'autoritat portuària i la consellera en el tema de fer un estudi d'impacte ambiental. Un altre, perquè ja un altre, sí, un altre. Entonces, jo sí que puc donar exemples de l'ampliació del port, jo no sé com està, perquè a mi, evidentment, me donaria igual que el port a plegar està a Mallorca que poguérem anar en cotxe, però el que no m'agradaria és que se mire un poc així tant l'economia i que se perdi en la tele, perquè això pot afectar a tot el litoral, des de Pinedo fins a Cullera. I de fet... Per els bars que aplegaria. No, per les ampliacions, perquè les corrents van menjant-se la mar. Entonces, si va menjant-se la mar, la salinitat pot entrar a l'Albufera, perjudicaria l'aigua dolça de l'Albufera i, per tant, perjudicaria a l'agricultura, a la terra d'arròs, perquè, clar, si l'aigua està salada, per l'arròs no aniria cara a l'aire. Jo comprenc que en una setmana de contagis i d'economia del port dona més economia que tot l'arròs que n'hi ha al voltant de l'Albufera, però no n'hi ha que mirar això, n'hi ha que mirar tots els interessos i sobretot la costa, perquè segons els tècnics i els científics la mar va creixent mil·límetre a mil·límetre, poquet a poquet, i va menjant. Si damunt fem ampliacions i si ho mengem més pronte, va ser pitjor. Però, per exemple, també... Jo tinc una idea, i així els que viuen a Pinedo poden saber. Els postes de vigilància dels banyistes de la mar estaven a 40 o 50 metres. Avui la mar ja pega en el poste. I aquests 30 o 40 metres ja s'han entrat cap a dins. I aquest és el problema. No sé si s'han donat compte o no vostès, però jo sí que m'han donat compte que han anat allà a veure-ho. I això ho ha presentat jo en el Parc Natural i a la consellera li ho he dit també. Sí, però per exemple Pepe està l'altra gent que clar, està esperant perquè això de l'ampliació són també és treball per a la gent de València. És a dir, perquè per exemple en Barcelona sí que van a fer l'ampliació. De treball i te vaig a dir per què. Si venen els contactes no fa falta massa mà d'obra. En 4 grues i 4 d'això, en els que tenen la feina feta. Pocs llocs de treball, si no, ja ho veurem si ho fan. Bueno, ahí estem tots esperant a veure qui decidís què fan en l'ampliació. L'ampliació està feta. De fet, va ser on estava antes, que vosaltres ho heu conegut això, Casa Màscara i tot això, on estava ahir a vora platja antigament. Tot això ara està tot ple de grues i tot això ho han fet tot ple de grues. I això són les que fan la feina, no l'home, la mà d'obra. Estem en l'època de la modernització. Des del punt de vista pesquer, a nosaltres, que se salinitzarà l'Albufera, no hem d'oblidar
com era l'Albufera antes de ser Albufera, antes de ser un llac? O sea, l'Albufera era com un golf i per això els nostres avantpassats pescaven ahí, perquè van decidir quedar-se dins de l'Albufera perquè els era més còmode que eixir a la mar. Però les espècies que pesquem són salines, torno a repetir, que les corrents provocades per aquesta nova ampliació del port mos la salinitzaren, des del punt de vista pesquer no seria roïn, al contrari. Nosaltres pescaríem... Egoístament, com a pescadors, l'Albufera de mar que estiguera salada, fija't. Sí. Engranyer el llenguatge, engranyer no està igual, però no volem això. Volem que tots els que visquen de l'Albufera, totes les activitats que puguen viure i puguen treballar. I és més, nosaltres, el tema, en vistes de que si algun dia l'Albufera se salinitzara, per exemple, el PRUC prohibeix fer aqüicultura en estero com estan fent en Andalusia o a Aixina. I nosaltres vam presentar un projecte junt a la Universitat Politècnica, a la Fundació Biodiversitat, per veure si se podia fer així engorde de llobarros. Però en vistes de que algun dia no se puga plantar arròs en aquests camps, tindran que tindre una altra utilitat. I creguem que al final és una economia xicoteta o poca, i antes estàvem parlant del port de Barcelona, per exemple, que sí, molt gran, però on estan els pescadors en el port de Barcelona? No n'hi ha. Pues això és el que no volgueren que passara. Tomàs, Pepe, gràcies per recibir-nos en este dia d'avui en la comunitat de pescadors d'ací de Palmar. Heu dit coses molt interessants el dia d'avui, molt interessants, i que unes les compartisc i unes altres no les compartisc. Evidentment, cada un té la seva forma de pensar i cada un comparteix unes idees o unes altres. A mi el que me preocupa com a ciutadà i com a polític és la situació en la que s'encontra ara mateixa l'Albufera. I quan dic l'Albufera m'atreviria a dir inclús al Saler mateixa, a lo que és el pulmó de lo que és la ciutat de València. I me preocupa per moltes raons. Però la principal d'ella és que si som una ciutat turística, perquè si estem perdent el teixit industrial, estem perdent les indústries i som una ciutat de serveis i de turisme, a mi m'agradaria que quan un turisme ve de fora diguera olé, olé l'Albufera de València. Ja no per la protecció que té, que ja has comentat, Pepe, abans, a nivell internacional i que és una enveja, ha de ser una enveja per a tots els europeus, sinó que se té que cuidar i se té que tractar de valorar el que nosaltres tenim. Dit lo qual, a mi m'agradaria que els polítics que puguen veure aquest reportatge es prengueren bona nota de les necessitats que n'hi ha avui en dia a l'Albufera de València. Per què? Pues per a mi, l'Albufera necessita àuia dolça, àuia renovar, àuia del trasbase que tants anys hem demanat que vinga a València i que no arriba. I que aquests col·lectors que vostè ha comentat abans, que d'alguna manera es repararen i negueren uns tractaments d'àuies residuals que no hi ha. Continue. El nostre president de la Generalitat, el senyor Ximo Puig, diu, i se li pren la boca foc i flama, quan diu que n'hi ha 600 milions d'euros destinats a la recuperació de l'Albufera. Això ho vaig llegir en el diari també. 600 milions. Jo no sé si vosaltres, com a pescadors, heu notat durant els anys que estan governant este govern actual, que són ja 6-7 anys, s'ha notat una milloria en el que és l'Albufera de València. Però que no sabem si els 600 milions s'han aplegat ja, no han aplegat, i han començat a treballar en ells, perquè jo suposo que aquests 600 milions seran per la depuradora nova que està fent per allà al Càcer, el col·lector oest i algunes coses més, inclús el que puguem fer en l'Albufera, de si fan algun dragat o alguna cosa. Però no ho sabem perquè no ho han explicat. El que sí que sabem és el que es queda en el diari. Per l'Albufera, 600 milions d'euros. Vostè com a pescador, com a president, vostè ha vist obres en l'Albufera? Vostè ha vist millories en l'Albufera? No. Ha notat alguna milloria en estos anys? Com a pescador no han vist res. Com a pescadors sols l'únic que han vist és que s'està intentant demanar més àuia, però l'àuia n'hi ha la que n'hi ha, i n'hi ha que dir-ho també. N'hi ha que saber que plou menys, que se gasta molta més àuia, que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, perquè l'àuia no és de ningú, l'àuia és de l'Estat, i la Confederació Hidrogràfica del Xúquer és la que mana d'enviar les àuies. Si l'àuia se gasta més en l'agricultura expansiva, la construcció, l'espècime, els pous que puguen haver il·legals per ahir, que també n'hi ha traient àuia, que eren també, perquè l'Albufera tenia ullals i tenia vetes,
i alguns d'ells estan taponats, no sabem si és que no aplega l'aigua. O sigui, una sèrie de problemes que n'hi hauria que... Uns manteniments de l'Albufera, que no s'està fent un manteniment a l'Albufera. 50 del segle passat, 60, a l'Albufera plegaven entre 400 i 500 hectòmetres d'aigua. Ara, com a molt, 170, 200 anuals. Ara 170, 200, ara s'està demanant, no para de demanar l'Ajuntament de València també, cada cosa n'hi ha que dir-ho tot també, no para de demanar hectòmetres a la Confederació, però, clar, aigua n'hi ha la que n'hi ha. Però com vostè ha dit abans, Pepe, l'AUIA no és de ningú, l'AUIA és de l'Estat. I si som un Estat i som solidaris, hauria d'haver AUIA per a tots, no només per a uns, AUIA per a tots. I d'aquestes reivindicacions que moltes voltes fem, i nosaltres en el nostre programa electoral el tenim, que és el trasvase Tajo Segura per a que hi hagi AUIA per a tots. Perquè Espanya té AUIA, però no només per a algú, sinó per a tots. Sí, però la normativa de l'AUIA saps el que diu, si no la canvien o no l'han canviat, primer el medi ambient i després tots els demés. No, primer les persones, per veure, després el medi ambient i després tots els demés. Bé, l'Albufera és un mig ambient, no? I per què no arriba l'aigua? Per què no arriba l'aigua? Decisions polítiques. Sí, això és política, això és política tot ja. És que no poden saber tampoc la Confederació ahir quins nivells tindrà, quan podrà soltar, les reserves que podrà tindre d'aigua per al manteniment de les persones. És que no ho sabem, quan no ho expliquen no ho poden saber. Jo no sé ara la presa de Tous què és el que tindrà de reserves d'aigua, no puc saber-ho. Si no plou... Però el que sí que sap és que a l'Albufera li fa falta aigua. Home, això és evident, això és evident. Farà falta fer alguna gestió administrativa, política. És que al mateix moment, si volem tindre una Albufera decent, necessita les seues renovacions, perquè els anys 50 i 60 del segle passat se feien entre 25 i 30 renovacions d'aigua anual. Ara se'n fan 3, 4, com a molt, 5, i d'ahir per cavall. Ja no se fa més renovació. I això també és un perill que l'aigua, si se queda estanca, com antigament varen dir, si se queda allà, se pot quedar la malària. Malària vol dir malaire, però és degut a l'aigua. I és de veres que l'Albufera avui en dia es pisca menys que anys endarrere? O sigui, la pesca ara mateix en l'Albufera és de... No, home, desmenueix, no hi hauria més pescadors que se dedicaren que se podien... L'únic l'avantatge que tenim ara és que ara ha aparegut una espècie nova que és el carranc blau, que té el seu mercat i té gent... Sí, claro. Perill. És un perill, però i no està catalogat encara com a invasor. Perquè també els catalans se n'estan agarrant molt i han dit... Però jo t'he dit que si no deixaren piscar el carranc blau, si causar l'Albufera dures 10 minuts. Els grans perjudicats de la contaminació del llac de l'Albufera són els pescadors. Els pescadors, antes, les espècies que més pescaven són les que ens han donat aquesta gastronomia a la zona, com és l'anguila. L'anguila a dia d'avui estem pescant-ne 3.000 quilos a la temporada. Això no és una quantitat significativa. Ni manem del preu de l'anguila, perquè en Múrcia en un dia te n'agarren tot el que has agarrat tu en tota una temporada, entonces no podem valoritzar aquest producte perquè no tenim una quantitat que marquem nosaltres el preu. Sí, el Carranc diu és una oportunitat, però una oportunitat que primer ens ha fet molt de mal, perquè tots els pescadors han tingut que invertir molts diners perquè les rets els 2 primers anys les va trencar tontes. I és una espècie que l'estem intentant defendre, però ens ha costat molt poder defendre-la, perquè igual que la tenim així, aquesta espècie, està aparegut en Múrcia, en el Delta de l'Ebre, sobretot li gusta les zones com la nostra, que n'hi ha escàuia salobre, diguem. I quan en el mes d'octubre, que és quan més n'hi ha, no té preu. O sigui, nosaltres l'estem defendent, però no té preu. I l'índex de mortalitat d'aquesta espècie és elevadíssima i quan se fa roïn no serveix per res, no serveix ni per donar de menjar tots els excedents que tenim, els donem a l'oceanogràfic per a donar de menjar als tiburons i tot això, per no tindre residus alimentaris i no serveix ni per això, perquè és que és horrible, o sigui, és una espècie que sí, que és una espècie nova, però que no és la solució. O sigui, la solució seria recuperar l'Albufera i que les espècies més nobles i més valoritzades en el mercat, com eren el llobarro i l'anguila, entraren al llac. Per què entrarien al llac? El llobarro no entra a l'Albufera perquè el llobarro busca aigua de qualitat i neta i no la tenim. Les anguiles igual no entren les angules perquè no sabem si poden viure o no a l'Albufera. Mira la diferència que n'hi ha de l'Albufera
al Mar Menor de Múrcia. El Mar Menor de Múrcia, mireu tot el que ha passat, no? Que ha eixit a la televisió. En seguida manos a l'obra, els polítics, els governs i tot. L'Albufera porten 50 anys. No són reivindicatius. I estem igual. Perquè no són reivindicatius. És un problema nostre. Bueno, sí, tenim fama de ser seminfoig. És un problema de Tenim fama de ser... Això no sé. Tenim fama de ser seminfoig. Ja sabeu que jo no penso exactament igual, jo crec que som acomodats, no som meninfots. Perquè al valencià, quan li fiques el dit en l'ull, mossega. Cuidao, el valencià mossega. Però, claro, hasta que mossegue, pues sí, hi ha un temps ahí d'evolució i d'acomodació. És que a part d'això, el valencià també, sobretot, antes de vindre la que era molt, el valencià era molt d'ell, molt treballador, molt d'ell, se preocupava de lo d'ell, però de les reivindicacions, i això ho tenim en la llengua. Jo soc partidari que el valencià sigui una llengua i que el català sigui un dialecte de la llengua valenciana. Però saps què passa? Que nosaltres no s'han gastat un duro per defendre la llengua i els catalans se n'han gastat moltíssims. I això és la diferència. I això és la diferència. Vostè no pensa que a lo millor és el moment de que hi hagi un partit valencianista nou, un partit en sàvia nova, en il·lusions noves, que siga capaç de transmetre totes aquestes peticions que vostè està a mateix ficant així? Què vols que te diga? Les experiències saps quina és? Teníem una valenciana que pareixia que era un partit valencianista, vingués a plana i s'esfinxà en 4 dies. Bueno, pues acaba de donar en el clau. Acaba de donar el clau. Per què? No, acaba de donar el clau perquè és el moment de que la gent obri els ulls. És el moment que la gent obri els ulls i diga, atendme, estos partits que diuen que van a salvar el regne i la comunitat, a lo millor no és el més adequat per als valencians. I és moment de pensar en una alternativa política diferent. Mira, aquí s'ha fet.